sense bales i al final acabo a punching limpio, tio. Ja me la bufa. Pues... Està jugant contra nobs per aprendre... Ja, no, però per exemple ara ho he fet. Li he buidat amb la R45 i després amb la carabina. Ho he canviat ràpid. Has de tenir el 2 sempre a temps, o la roda del ratolí. La roda. Baixa bastanta gent, veig molta sombra. Vale, cargol. No, Prowler no, tio. T'ha una peta. Anava a dir, no tinc res. Crec que tenim algú prop, Ojo. Selector de fuego m'aviseu per la Prowler. Tinc aquí dintre. Mira, tinc jo selector de fuego també. Sí? El fa servir o no? No, mira. Enemigo derribado. Buah, com rebenta la Prowler, chaval. Un selector de fuego. Tombo. El nene. Ojo l'altre. Està rebentadíssim. Ve algú més? Quedémonos con su botín. Ha cambiado. És el cabron que va heavy també. Atentos. Recargando. Tinc dos més. Un? No tinc bales. Objetivo de... Están disparando. Recargando. Lo tengo. He derribado a Hi ha més gent. Necessito bales. Hi ha més gent, una a l'esquerra i una a la dreta. muerte confirmada. Granada de fragmentación lanzada. Granada de fragmentación. Ah, no, i tiro tot el que hi ha. Ja veuràs. Ah, no, Recargando. Ese era el último. Buen trabajo. Grande, chavales. Què ha dit, ese era l'últim? Jo he sentit més gent. escolta. No tinc res per disparar. Necesito recargar Que mis necessito de escudos. bales, dius? De 100. Aquí hay munición de escopeta. I clar, escopeta sí. Decente, ha dit. Si algú... Bueno, he vist que aneu a heavies, no, gitanos? Que va, jo ligeres, amb la petita, la pistola petita. Pues, bueno. Em deixo aquí. Atentos a la nueva placa. Aquí hay un cabo. Aquí hay una R301. Aquí hay un cargador ligero ampliado. Nivel 3. Aumenta Voy la a vigilar munición. este punto. Mirem El anillo se la... cierra en un minuto. Hola, hola, animal, no. Necesito un cargador pesado ampliado. Anirem la Prowler. Selector de tiro, trobo que em va bastant bé. Investiguemos esta área. Hi ha algú aquí dintre. Els cadàvers. 45 segundos. Enemigo. Recargando. ¿Otro? Vale, señuelo. Recargando. Recargando. El tinc. Recargando. Enemigo eliminado. I què corren, tio? Recargando. Eliminamos a todo el pelotón. Quedémonos con aquí hay un cargador ligero ampliado. Nivel 2. Fuà, necessito... A la Prowler va molt bé, però es menja les bales heavies, xaval. Aquí hay una mejora de arma. Estrangulador de cañones. Para la Peacekeeper y la Triple T. El anillo se acerca. Tot obert. Aquí hay un cargador ligero ampliado. Nivel 3. Vale, però i les bales? Aquí hi tenia heavies, Xavi? El que has mort tu allí? Hòstia, no m'he fixat, crec que no. Que només anava amb escopeta. Vale. El de nivell 3 l'heu agafat, sí, no? Suposo? Sí. Sí, te'l canvio per un de heavy. No, no tinc. Aquí hay una mejora de arma. Turbocargador. Llega un pack de mío. supervivencia. Lo necesito. Bé, te deixaré un regal aquí. Ja me'l tornaràs. I no tinc on posar-lo.
trio de Vamos, heavy. va. Aquí hay un R99. Oh, sí. Que no tindres bales. Això ja és un altre tema. No, és que no es mou ni un mil·límetre, la Enemigo probable. On te ressuscita? Vale? Objetivo detectado. Peligro Ojo aquí cerca. dins. Doncs l'altre estava allí, on te ressuscita. Vista? Està aquí. Feta caldo? Darrere el muro. Per darrere. La tia no la veig? I a terra. Lol. Objetivo derribado. Recargando. Alternator Aquí hay daurada, un nois. alternator. Dos Pues cañones la alternantes. millor arma del joc, amb Fácil de diferència. manejar. Sí? Eliminemos a todo el pelotón. Fantástico. No, no la vull jo. Vaig bé, tio, Prowler Alternator. Pues tom. Pues vine. Tom, te deixo lo del perforacráneo, si vols. De la Lombo? Vale. Sí. Tancat per aquí dintre. Epa. Ja no, bales, no he deixat ni una. De bales de què? Lleugera. No, perquè vaig full lleuger ara. Sento algú! Aquí un Contactando criminal. Un equip de 3 per S. Electroestrella lanzada. Tinc un corredera! Mort! Vamos muy bien. Mort tots! Sí, sí, el cargol, la palma si no entren en... Pelotón menos. Entra en fase, entra en fase. Loco, estoy aquí, cariño. Usando en un segundo. Ven con papi. ¿Te pondrás bien? Estoy aquí. La que hem matat no sé què portava. Muy Tens agradecido. per curar? Reparando mis daños. Sí. Investiguemos esta área. Una ulti no sé on. Ah, aquí davant. Allí hay un enemigo. Teniu un lot per lootejar a mà dreta nostra. Sí. Està per lootejar. Oh, penya, van a Enemigo lootejar-lo. avistado. Deixo que l'obri i li foto. A terra. Recarga. Electroestrella lanzada. Objetivo Els derribado. altres venen per riu. No t'has tu? Recargando. Lanzando electroestrella. Grandes. No. Recargando. Un segundo. Recargando. Un minuto. El anillo está cerca. Usando. Tenen d'interessant. Un segundo. Les lleugeres van cares, ja t'aviso. Joder. Jo no em faig servir, doncs, tio. Algú vol un fènix? 45 segundos. El anillo está... No, Usando. En un segundo. no, perquè si no m'ho menjaré tot ràpid. Mira, si algú vol això. Oh, això sí. Què és això, la Kraber? 30 segundos. El Ah, anillo vaig está cerca. bastant bé amb la Longo ara mateix. Déu, vaig tot full i només tinc 30 bales de l'R99, tio, no m'ho puc creure. Hòstia. Ja, te'n dono alguna, però és que vaig amb les dues petites. No, tranqui, ja trobaré alguna cosa. A de la nau o alguna No, aquí davant s'estan Voy fotent a a pinyes. asegurar esa posición de allí. 10 segundos. El anillo está cosa. aquí De mentre delante. vaig amb la De Java. dalt a baix s'estan fotent a pinyes. Vale, miro amb la Longo. Vale, en bec un. Lanzando. L'he tirat, nave, no sé com. Disparando. Queda un Amenaza baix. cerca. Vaig wait a dalt. Queda un baix, Se ha lanzado un bug desde A terra.
Tenim la barrera aquí mateix, Acabamos con eh? todo el pelotón, sin cuartel. Buena eliminación, amigo. No, però tenim això aquí, no? No sé si està dins o no, això, però estem bé. Aquí hay una mejora de arma. Queden 6 pelotones. Allí hay un enemigo. Globo? O pota per aquí dalt a la ladera? Com vulguis. Globo? Va, que veurem. Globo, direcció amunt. Ojo, en tens un aquí. Hola, pobre col·lega, xaval. Me han visto. Vale, ens estan disparant des d'allà dalt. Enemigo avistado. Pues... Globo o no globo? This is the question. Dalt a la torre, està? Enemigo avistado. Globo i cap allí, diria jo. Us tira fum aquí sota o... Paran tiro el plat amb tots l'altres, no, cabrón? No, no, els hi tiro fum allí. Desplegando humo. Què voleu caure a sobre o no? Jo aniria cap allí, no? Sí, sí, cap allí, cap allí. Ara són ells que han d'entrar. Ens segueix algú, Pel cul. Tenim algú sota. Oh, shit. I gent dalt, no? M'he deixat sense escut, tampoc. Des de l'altra meitat. Recargando. Baixa. Objetivo. No, aquí mi. Mira, Me han visto. que salvo, crec. Un segundo. Vine. Un portal cap on t'apunti la fava o saltem més dalt avall? Està mort, tio. Recargando escudos. Cavall. Salteu. Ja estic guai. Salta, cargol. Xavi, salta. Botones más. Llega un par de Eliminamos. Morts. Estoy reparando. Per què m'has fet saltar? Perquè ho estàvem dient. No, he pujat per tot el país. Collons, però si ja estaven apretats, home. Eren 3, porca? Però és igual, però jo m'he quedat amagat a darrere, treia el cap, els disparava, tot el rato. Vale, de res. La pròxima vegada ja... I encara no els havia tirat cap estrella ni res, ja estaven, ja eren pell. Vale, perdó. La pròxima vegada te'ls deixo tot per tu. Els que havien allí, què? No sé, aquí ja no sé qui hi ha i qui no hi ha. Ara són els de l'altra banda, m'imagino. Ronda 4. Que Empieza queden la només cuenta aquells. atrás del Sí. anillo. Aquí hay un pack de supervivencia. El Star. Passo. Ja l'he servit. Aquells deuen haver entrat cap dins. No els veig, Home, no, ara hem Home, d'acabar... està molt lluny. Hem d'acabar... Mira, els veig. Abriendo fuego. Me han descubierto. Estoy recibiendo disparos. Ara no, aquí sonant les orelles. Tina, vine. Electroestrella. Electroestrella lanzada. Granada de fragmentación lanzada. Dalt, cargol, per darrere. Sí, dalt. Ah, home. Grandíssim. Grandíssim, xavals. Que bé. Tots dauradets, Que bé. Que bé. Allí no sé com ens Sois n'hem los sortit, campeones de Apex. Però bé, bé.